qui millor pot explicar per què va sorgir aquesta possibilitat de treure-li suc a Instagram, no? I a més que ho vau fer molt aviat, no? I veure com això ha anat quallant i que a més ara ho esteu exportant, jo crec que ens ho heu d'explicar, sobretot per la quantitat de feina que us pot implicar i perquè segurament que hi dediqueu més hores de les que teniu. Doncs res més, pots començar, Rosa, sense cap problema. Bon dia a tots, moltes gràcies, Amadeu, i felicitats al Tinet, perquè és un gran projecte que ens ha afectat la vida de molts, jo crec. I bé, Instagram, el que és el projecte d'IGERS TGN, IGERS Map, Instagram és molt més recent que Tinet, no? Però bé, també va de persones, de fet, va de comunitats en realitat, no? I primer, abans de passar, diríem, a parlar de l'IGERS Map, us volíem explicar una mica el que és el procés d'arribar fins aquí, com hem arribat amb aquesta idea. I bé, jo recordo que l'inici va ser, doncs, Instagram va sortir el 2010, l'octubre de 2010, i cap a principis del 2011 un dia estava dinant a casa dels meus sogres i estava mirant el diari, hi havia el diari Ara allí, i recomanaven una aplicació que era Instagram, que semblava que era una aplicació que es posaria bastant de moda perquè ja s'havia començat, ja començava a arribar aquí. Jo m'havia acabat de comprar l'smartphone, tenia ganes de provar coses i me la vaig descarregar. I realment, bé, primer, és allò com totes les aplicacions, la proves, la xarxa, veus que és una xarxa on hi poses fotos. Molt bé. I penges fotos, normalment el que fas és penjar primer fotos del que tens més immediatament, allò, doncs, una foto del meu fill, una foto del menjar, una foto de casa meva però així d'un detall, I vas veient a poc, llavors en aquell moment vaig anar descobrint gent que resulta que de Tarragona també tenien aquesta xarxa, també hi eren, molt poquets encara érem, I bé, aquelles coses que et vas aficionant, hi havia molt poca gent encara, i després vam saber que hi havia una iniciativa paral·lela a Instagram, que és Instagramers, que és un projecte que va crear Phil González i Marta Alonso, de fet va ser en el mateix moment que tots dos van tenir aquesta idea, i que és un projecte que neix del fet que Instagramers és de la necessitat que hi ha a Instagram de trobar-se presencialment. És a dir, és una xarxa curiosa perquè com que hi vas compartint fotos que de fet són molt emocions teves, t'estàs mostrant a través de les fotos, de la teva vida, del que t'agrada, sorgeix una necessitat com de conèixer l'altra persona que hi ha allí a l'altra banda. Això és un projecte que és curiós en aquest sentit, És una característica d'Instagram, aquestes ganes de sortir de la xarxa i veure's un dia presencialment, trobar-se. I llavors resulta que va néixer la primera, vam saber que havia nascut les dues primeres comunitats del món d'Instagramers, que eren Madrid i Barcelona. Barcelona i Madrid van ser paral·leles, això doncs del 2011. La Marta Alonso i el Phil les van crear, I aquí a Tarragona la Cecília Bufarull també tenia contacte amb aquestes persones i vam quedar i vam dir, ostres, per què no ho fem això? Per què no mirem de trobar tots els usuaris d'Instagram que són d'aquí i mirem de trobar-nos? Tenim aquestes ganes de veure'ns les cares. I vam fer una reunió, que hi havia també la Maria Vidal i el Tona Imamí, que també són grans usuaris de la xarxa, I bé, vam crear el grup. Vam dir, doncs creem IGERS TGN, que vam ser una de les primeres comunitats catalanes d'Instagramers. El procés va ser primer de cerca, de cercar qui hi havia a la xarxa, qui hi havia de Tarragona en aquesta xarxa. I finalment a l'octubre del 2011, que aquí us ensenyaré una foto, vam fer la primera trobada, que érem, com veieu, 4 gats, o sigui, érem 30, 40, una cosa així, i bé, vam fer la primera trobada d'Instagramers de Tarragona. Ens vam trobar en un bar, ens vam conèixer, perquè hi ha gent que la coneixies prèviament, però molta que no. És a dir, Instagram, no sé si sou, els que sou aquí, però és una xarxa molt diferent de Facebook en aquest sentit, perquè a Facebook ja coneixes a la gent, una mica que et fas que segueixes, i també diferent de Twitter, perquè a Twitter més aviat segueixes, però tampoc tens aquestes ganes de traspassar la xarxa. I bé, ens vam trobar i realment va ser una trobada entranyable que molts encara hi són molts, encara venen encara ara, això ja fa 4 anys, o sigui, 4 anys i mig ja. Bé, com us deia, aquesta xarxa
té aquesta característica, no? Que és que combina l'online amb l'offline, això és claríssim en Instagram. I a partir d'aquí, a partir d'aquesta trobada, doncs vam anar generant, des d'IGERS TGN, participàvem en concursos fotogràfics, fèiem exposicions, fem, per exemple, el que se'n diuen els Instawalks, que són visites en què et reuneixes i visites un espai fent fotos. És una mica allò que dèiem, no que som friquis, doncs trobem-nos i fem el friquis, i traiem el mòbil, fem fotos i ningú ens diu res. Aquesta cosa de compartir aquesta afició, de fer les fotografies, penjar-les i d'entendre'ns i de fer més lligam d'amistat. I també fèiem diàlegs amb fotògrafs professionals, és a dir, també nosaltres vam agafar una orientació bastant cultural en el sentit que buscàvem també relacions amb professionals de la fotografia per anar fent aquesta educació, entre cometes, de tots en aquest àmbit. Després d'un temps, clar, tot això ho fas de manera voluntària, o sigui, totes les persones que estan en aquesta xarxa de comunitats, que ara n'hi ha més de 500 al món, estem parlant de IGERS Berlín, IGERS Chicago, o sigui, hi ha 500 comunitats més o menys al món, totes aquestes persones fan aquesta gestió de grups de manera voluntària, és a dir, s'hi posen perquè tenen ganes de fer-ho. Però a poc, evidentment, és un projecte que s'ha anat consolidant i que la gent hi va dedicant, com deia l'Amadeu, moltes hores, i bé, i a poc és un projecte que agafa cara i ulls, diríem, i agafa un cert volum. En un moment donat vam tenir la sort de rebre un patrocini d'Estrella Damm, que és clar, que en aquest sentit l'empresa privada realment aposta en aquest sentit, i això ens va permetre, doncs clar, fer 2 trobades a l'any, fem 2 trobades que són festives totalment, és a dir, ens trobem i parlem, fem fotos, xerrem, tot, diríem, és allò totalment simplement per comunicar-se, i després tota aquesta sèrie d'activitats paral·leles més culturals que anem organitzant. Llavors, sempre tenim com unes ganes, sempre ens passa que acabem una trobada i què farem a la següent, ara que com podem sorprendre els nostres seguidors una mica, com ho podem fer? Doncs així va néixer IGERS Map, en realitat. O sigui, estàvem una mica cansats ja de fer concursos, ja buscàvem com una idea innovadora que fes comunitat, perquè estem parlant de fer comunitats en tota aquesta jornada també, i va sorgir la idea de fer l'IGERS Map. I va ser arran de la nostra participació en una festa que és, no sé si la coneixeu, si hi heu estat mai, que és la festa de la Pylons Parade, la del Pylons Street, que és quan el primer dissabte del mes de juliol de cada any, al carrer Comte, es reuneixen entitats, artistes que pinten un piló del carrer. No sé si heu estat mai. Realment és divertit, si podeu anar algun any, i participar-hi, si voleu, perquè pot participar tothom. Vas a les 10 del matí, agafes tanda i piló i pintes, o sigui, pintes el que vols. I amb l'Albert vam dir, doncs anem a fer un piló IGERS TGN, que fa falta ara ja, i vam anar-hi, i llavors, esclar, d'aquell moment va ser curiós perquè va tenir molta resposta, o sigui, entre els nostres seguidors i la comunitat va agradar molt la idea, és a dir, allò de veure un punt físic al carrer com un punt de peregrinatge, entre cometes, per anar i dir, he anat al piló dels IGERS, això va ser com una resposta bastant agradable i va sorgir d'allí la idea de dir, ostres, i si imagina que hi hagués pilons amb els diferents punts IGERS de Tarragona, és a dir, aquelles fites físiques que marquen els punts IGERS. I així va sorgir la idea de dir, fem un mapa de Tarragona que tingui punts d'interès fotogràfic, és punts on un IGERS portaria un amic seu a fer fotos. Si et ve un amic de fora, on portaries a fer una foto de 10, una foto d'aquelles que penges a Instagram i els likes, que xulo, vull dir, una mica aquesta era la idea de... I així és com va sorgir. Realment va ser una idea que surt amb aquesta voluntat d'innovació en la nostra activitat. De fet, parlant de comunitats i això, s'ha de destacar que, com veureu, sempre anem saltant de l'online a l'offline, perquè una mica és el secret de Tinet també, que el fet de crear una empatia amb l'usuari és el que et permet després fer coses en el món d'internet vinculades amb el món real moltes vegades, que nosaltres sempre diem que ja no s'ha de diferenciar entre un món i l'altre, perquè realment és una cosa que tenim tan incorporada ja que tot forma part de la mateixa cosa. Llavors, agafant
agafant el fil del que deia la Rosa, en Pic van tenir el piló fet, van veure que la gent es va tornar com a... Bueno, li va fer molta gràcia, no? I una cosa que en principi estava a la xarxa, estava a internet, vam veure que la gent tenia ganes de col·laborar i li agradava molt la idea i vam dir, doncs anem a fer una crida a la comunitat, que ja que nosaltres hem creat un punt a Tarragona que pot ser una referència per la comunitat, perquè és el carrer Comte, sempre hi ha gent fent fotos i és un lloc dels més fotografiats des del punt de vista dels instagramers, no? Ens van dir, doncs anem a demanar a la nostra comunitat que ens diguin quins són els seus punts preferits de la ciutat. I llavors va ser quan vam llançar la crida a la comunitat i en aquest moment, normalment quan vols iniciar un projecte sempre t'has de marcar una mica la línia que ho vols fer, no? Sempre potser hi ha un camí més fàcil, no? I un camí més complicat o més que saps que et dedicarà més, i hauràs de dedicar més esforços i més feina, però a la llarga tens com la sospita o la intuïció que t'acabarà repercutint i que guanyaràs amb qualitat, no? Perquè faràs que la gent estigui més implicada. Potser els que no coneixeu l'aplicació és una mica complicat. El sistema d'etiquetatge d'imatges i tal és bastant similar al de Twitter, no? Que pots fer servir els hashtags i les mencions. Lo fàcil hagués sigut dir-li a la gent que etiquetessin les fotos que volguessin de la seva galeria, dels seus punts preferits, i nosaltres a casa espavilants i tal. Però nosaltres ho vam voler fer una mica més complicat i la gent a casa seva havia de fer tot un procés de curació d'imatges, que havia de triar les 5 fotos, un màxim de 5 fotos de la seva galeria, descarregar-se-les a l'ordinador, adjuntar-les a un correu electrònic i enviar-nos-les especificant la ubicació de cada imatge. Això nosaltres en principi ho vam fer d'una manera inconscient, no? Després més amb el temps hem vist que és una de les gràcies del projecte que hi ha una part artesanal, no? Avui en dia amb internet que sembla que tot hagi de ser immediat i fàcil i ràpid i no? Doncs nosaltres és una mica contradictori perquè vam dir no, nosaltres farem que la gent hagi de fer una feina a casa, no? De curació i de pensar. I això ha fet que la gent realment es faci el projecte molt seu i és realment un dels secrets del projecte. Vam llançar la crida, vam estar com a 2 mesos donant temps a la gent que ens anessin enviant les seves fotos per correu. Vam rebre un total de 500 fotos, vam participar 105 instagramers, crec, o 115 a la primera crida, això tot el 2014, l'any passat. I llavors vam crear un blog on vam volcar tota la informació que vam recollir, sempre tenint molt en compte l'usuari, per això, per mantenir aquest sentiment de col·laboració, feu sempre un projecte molt col·laboratiu, molt desinteressat per part de tots, però que alhora la gent té moltes ganes de participar perquè és com una eina perquè ells puguin ensenyar el seu entorn o la seva immediatesa de la seva vida comú, que són els llocs on ells prefereixen anar a fer fotos. Llavors ens vam recopilar totes les imatges, van sortir 119 punts de Tarragona i ho vam volcar tot amb el blog que vam fer el 2014. Vam crear el mapa basat en Google Maps, vam crear tots els mapes, vam dividir els punts entre punts populars i punts per descobrir i aquest va ser una mica el resultat de la primera experiència. Nosaltres vam ser els primers sorpresos perquè nosaltres ens esperàvem, ens enviaran 80 fotos i si tenim una mica de sort potser podrem fer una exposició o alguna cosa, i pas a pas vam anar veient que la gent s'engrescava molt i que realment el projecte tenia alguna cosa que era màgica, com la gent, el fet de també dir que era una idea innovadora que neix a Tarragona, fer una cosa que no ha fet mai ningú et dona com un orgull de tenir ganes de participar-hi també. I el fet de que el projecte fos un projecte de la comunitat que ja tenia un bagatge, doncs també va fer que la gent s'identifiqués molt amb el projecte i que tingués, amb aquesta primera experiència del 2014, fos prou favorable com per poder pensar que el projecte tenia continuïtat. Sí,
I després, quan ja havíem recollit, havíem fet la recopilació de tot aquest material, el que vam pensar és, a part del blog, fer-lo en paper. O sigui, el vam editar també en paper, perquè amb aquesta idea de sempre connectar l'online amb l'offline, vam pensar que era un element que realment podia ser atractiu, no?, per trobar-nos, no?, visitar aquests punts del mapa, perquè quan vingués un turista doncs, el pogués agafar de les oficines de turisme. Nosaltres creiem molt en aquesta combinació de web i paper. Això creiem que és interessant perquè arribes amb diferents tipus de públic i a més pots fer diferents productes, no?, en aquest sentit. I també el que vam fer, vam contactar amb Argos, que és una empresa de serveis turístics d'aquí a Tarragona, i el que vam dissenyar és una ruta per a alguns dels punts IGERs de la part alta, de manera que ells van articular tota una visita, que la tenen al seu catàleg de serveis, dedicada als instagramers, és a dir, visitant aquests punts, no recorrent als típics punts, sinó buscant punts que tinguin interès fotogràfic que estan dintre del mapa. Per exemple, hi ha temes com a molt propis d'Instagram, com són l'art urbà, per exemple. A Instagram hi ha moltes imatges d'art urbà, de grafits, d'instal·lacions efímeres del carrer, coses d'aquest estil. Llavors, clar, si tu, diríem, traces una ruta en aquest sentit, doncs pot ser molt interessant per un instagramer. Sorgeixen, diríem, punts que no són els habituals de la ciutat o de les rutes turístiques habituals de la ciutat. Per exemple, ens va sortir un punt que està molt de moda entre els instagramers, que és el Far de la Banya. El Far de la Banya està hiperfotografiat pels instagramers, i llavors era un punt popular que potser amb un turista que vingui de fora és més difícil que hi vagi, un turista diríem a l'ús, diríem que pugui venir, és més difícil que se li promogui que vagi allà. O per exemple, no ho sé, un punt que surt al mapa és la petroquímica. És a dir, o al Pau del Protectorat hi havia un grafit i surt com a punt, o al Mas d'en Sorder també. És a dir, hi ha punts que són d'interès fotogràfic i que diríem mostren una ciutat una mica diferent, per un tipus de turista determinat o per un visitant determinat, que ara també és molt la tendència actual de fer propostes que van per públics més específics per visitar la ciutat. Això creiem que li dona un valor al projecte, és una cosa que realment és un valor afegit i és això que deia l'Albert. De fet, és increïble les ganes de la gent d'ensenyar la ciutat, d'ensenyar-la a la seva manera. O sigui, el que és més impressionant del projecte per mi és aquestes ganes de col·laborar en la construcció d'aquesta imatge de la ciutat de Tarragona des d'aquest punt de vista, de fer d'amfitrions de la ciutat i d'ensenyar la teva ciutat. Aquest orgull, no hi ha res millor que anar a una ciutat i que hi hagi un d'allà que te l'ensenyi. Això és fantàstic perquè et porta a llocs que les guies no et diuen o que saps que segur que li agradaran a l'altre. Doncs això també és un mapa que és un amic que quan arribes a la ciutat et porta a aquells punts que tu com a instagramer et poden interessar. És aquesta la idea. I creiem també que l'èxit del projecte ve del fet que nosaltres totes les fotos que ens van enviar no en vam fer cap selecció, les vam afegir totes, de tothom. És a dir, perquè realment el projecte, el valor que té és la igualtat que hi ha entre la gent de la comunitat, un element molt important per la comunitat. La comunitat es fa quan hi ha igualtat entre els membres d'aquesta comunitat. I més enllà de si una foto és millor o pitjor, que pot haver-hi fotos molt bones i fotos no tan bones, nosaltres vam decidir posar-les totes perquè abans que les fotos són les persones en aquest projecte. Nosaltres volem que siguin això són persones que t'estan ensenyant la seva ciutat i ho faran millor o pitjor, però t'estan fent unes recomanacions. I evidentment la persona, com que fa aquesta selecció prèvia a casa, s'ho està pensant, està dient, quines poso, i les tria, i aquest element creiem que és realment un dels factors interessants. La gent a vegades es pensa, que quan participen diuen que escollireu la meva foto, potser no, és que no l'escollim, o sigui, si tu ens l'envies, la posem, i aquell punt va allà. El que passa que tenim la limitació de 5 fotos, 5 punts per persona. Vam posar aquesta frase, diríem, rimbombant del primer mapa del món creat per i per a instagramers, cosa que també enganxa la gent a participar-hi com un projecte innovador. Després arribem a aquest 2015, que
els projectes normalment avancen pas a pas, no tens el primer dia, si ens ho haguessin dit tot el que hem acabat fent, segurament haguessin dit, doncs fem una altra cosa perquè tenim moltes coses a fer sempre, no tots? Però després de l'èxit del 2014 vam anar a parlar amb Estrella d'Am, amb el Fil, i vam mirar d'intentar donar-li una continuïtat al projecte, i vam fer una selecció de 5 comunitats, aquestes 5 ciutats que veieu a la nova web, que són Girona, Saragossa, Bilbao, Barcelona i Madrid, que a la vegada complien el requisit de que hi havia prou comunitat d'instagramers activa i tal com per fer-los la proposta, i que eren ciutats que ens interessaven a altres perquè eren ciutats que des del punt de vista turístic i això tenen molt de potencial, no? I Estrella d'Am també li anaven bé perquè hi tenia presència de marca, no? Llavors vam intentar mantenir la filosofia del projecte intacta. Vam fer la campanya de la mateixa manera, ho vam gestionar tot des de Tarragona, des de la preparació de les imatges de la campanya de recollida, la gestió de tots els correus, la recopilació de tot el material, el disseny de la web, i això el vam encarregar amb una empresa de Tarragona. Sempre ens agrada dir que EasersMap és un projecte a quilòmetre zero, perquè està tot fet des de Tarragona, no? Però mantenint, fomentant el sentiment aquest de que la gent fàcilment es pogués fer un projecte seu, no? Des de Saragossa tenien la sensació que els hi prestaves una eina per ensenyar la seva ciutat al món, no? Des de totes les ciutats, vaja. Llavors, durant aquest abril vam llançar la crida, vam estar un mes recollint imatges, vam recopilar un munt d'imatges, ara n'hi ha més de 3.000 a la web. Us animem a que feu un tomb a la web, que és totalment responsiva, perquè es pot consultar tant des de l'ordinador com des del telèfon. Hi ha un primer apartat general on es veuen totes les ciutats que participen, un petit tastet de les imatges que hi ha, i llavors hi ha cada ciutat, com veieu a dalt, hi ha el menú on cada ciutat té el seu apartat dintre de la web. Hi ha el de Tarragona, que és el que vam fer l'any passat, i les altres 5 ciutats tenen el seu espai. Llavors és interessant anar al mapa, si anem al de Tarragona, que és el que tots tindrem més present, no? Doncs veieu que hi ha una concentració, per exemple, a Tarragona molt bèstia de punts a la part alta. Veieu que és on hi ha la major concentració de punts, pràcticament cada carrer de la part alta té el seu punt. Això vol dir que un dels llocs preferits pels instagramers per anar a fer fotos és la part alta, no? Que en realitat és com aquest petit poble que tenim a dintre de la ciutat, no? Des del passeig de Sant Antoni a tots els carrerons. És important també destacar que, com veureu, totes les fotos hi van voler posar el nom de l'autor a la imatge, perquè per seguir donant importància a la gent, no? A les persones que hi ha al darrere del projecte, totes amb la feina que suposa posar la marca d'aigua a 3.000 i pico de fotos, no? Però és una feina que està sobradament valorada per part de la gent que participa i val molt la pena. Llavors, aquí hi ha marcada la ruta Argos també, part de tot el projecte que vam fer amb Argos, i està molt bé perquè aquestes són les fotos, aquest és el naixement de tot, el carrer Pilons. Veureu que hi ha moltes fotos. Aquest any també el que hem fet el 2015, el fet que ens haguem centrat en el projecte EasersMap, teníem molt clar que no havia d'implicar que havíem de deixar de banda la comunitat dels EasersTGN, perquè al final tot ho portem nosaltres dos i no podia ser que perquè ara se'ns vingués una afanyada amb el tema EasersMap, i llavors el que hem fet aquest any és aprofitar el treball que vam fer el 2014 amb la comunitat de Tarragona creant EasersMap per fer una sèrie d'activitats relacionades i no oblidar-nos de les trobades que hem fet aquest any i tot plegat. Aquest any ens hem inventat el concepte de l'Easers Attack, que és anar a punts populars del mapa de l'any passat de Tarragona, quedar allí un dia, anar a fer fotos, seleccionar fotos de les fetes aquell dia i volcar-les al mapa. O sigui, és un projecte que està amb la idea de que sigui un projecte viu, que tingui moltes possibilitats, que es puguin anar afegint punts, anar afegint imatges, no només al mapa de Tarragona, sinó al mapa de tota la ciutat, sempre coordinadament amb
amb les comunitats corresponents. El que passa que a Tarragona, com que l'equip IGERSMAP i l'equip IGERS-TGN viuen tots a la mateixa casa, doncs és com el banc de proves que tenim per anar fent aquesta experimentació, no?, que fa que el projecte pugui avançar. No? Fixeu-vos en tota la llista, no?, dels participants, això també ho volem destacar molt. Entre tots hem fet aquest mapa. En realitat es tracta de, encara que estiguem en un espai virtual, de ser molt conscient sempre que darrere de tot hi ha persones, no? I que se'ls ha de tractar com a tal, perquè si no, no tens aquesta empatia, no aconsegueixes l'empatia, que és la que aconsegueix que les coses perdurin, no? I segurament el sentiment de comunitat que tenim tots pel fet de viure en un territori comú, no? Doncs és una eina molt potent que fa que ja tinguis coses en comú més enllà de l'afició comuna que és Instagram en aquest cas, o internet en el cas vostre, o nostre, no? I això és el que fa que les coses tinguin una vida més enllà d'una moda puntual o d'un projecte que neix molt fort, però després si no hi ha aquesta empatia de la gent, doncs no, és pràcticament impossible que acabi triomfant. Aquesta és una imatge de l'última trobada que hem fet el mes de juny. Com veieu, és una miqueta diferent de la primera trobada. Ja som uns quants més aquí. I bé, de fet, nosaltres volíem acabar dient que, d'alguna manera, el que... per cert, també tenim Pilo i IGERSMAP, ara ja, és a dir, que ja anem envaint el tema. I bé, el que nosaltres volíem acabar és dient que, de fet, aquest IGERSMAP és un projecte que és una comunitat de comunitats, no? O sigui, el que ens agrada és que realment acabes fent una comunitat, no?, amb la suma de diferents comunitats, doncs, de diferents ciutats, i per tant, de fet, doncs, està generant un trajecte, un projecte realment interessant, també per nosaltres, que també a vegades tenim dubtes cap a on tirar. Ara ens estan, diríem, rebent moltes peticions de ciutats més petites, de pobles, clar, tot això també ho has de mirar, d'adaptar, a veure com ho fa, si realment hi ha prou IGERS per fer allò en aquell punt, tot ho has d'estar estudiant una miqueta a veure com va. D'aquí 10 o 20 anys no sé si Instagram existirà, jo ho dubto, però jo el que crec que sí que existirà sempre és aquest esperit col·laboratiu de la gent, de construir coses conjuntes, que ja s'ha dit, no, això, i crec que això és un motor impressionant per fer projectes realment xulos i d'incidència social. I gràcies.